Faula va, faula ve, i de la Mercè Company us parlaré, d'aquesta dona talentosa que no només ha estat escriptora de novel·les, de guions, de contes, també ha estat pintora, periodista i creadora de l'Escola de l'Escriptura. Ha rebut premis per la seva trajectòria professional. Qui no coneix els personatges de les Tres Bessones? Aquelles tres germanes amb tres llacets de colors diferents, entremaliades, i aquella bruixa avorrida que sempre tenia ganes d'empipar-les, molestar-les. Aquests tres personatges els va crear la Mercè Company, una escriptora que ha fet textos de crítica social, personatges inoblidables i entranyables com la Nana Bonilda, un petit follet que té uns poders inimaginables. Pot xuclar els malsons i els converteix en pastissos de xocolata. Quants nens i quantes nenes han superat les seves pors gràcies a aquest personatge? Per aquest motiu i per molts altres, podem dir que catacric, catacrac, la Mercè Company, el cor ens ha robat.